L'Ajuntament de Caldes no atura la seva activitat a causa del coronavirus i l'equip de govern municipal ja ha realitzat la primera reunió telemàtica. Així mateix, en relació amb el confinament dels veïns, l'alcalde Isidre Pineda ha emès un ban aquest diumenge especificant els únics motius pels quals es pot sortir de casa. Fer compres essencials, anar a treballar o anar al metge són alguns d'ells, i remarca que tota persona que incompleixi aquestes disposicions podrà ser denunciada pels agents de l'autoritat. Fins al moment, però, els veïns estan complint i els carrers del municipi es troben completament buits. Des del consistori, des de l'Ajuntament, hem adoptat un seguit d'accions per seguir les recomanacions que ens demana la Generalitat de Catalunya. La primera d'elles és mantenir aquest confinament imprescindible. No sortiu de casa, no sortiu a fer esport, no sortiu a farell. Hem de quedar-nos a casa. Des de l'Ajuntament decretem de serveis mínims per seguir prestant aquells serveis bàsics i essencials. Els parcs del municipi estaran precintats, el parc de Can Rius estarà tancat perquè no hem de sortir de casa nostra. Davant la situació actual, avui s'ha anunciat la suspensió del mercat setmanal dels propers dimarts 17 i 24 de març, una mesura que es suma a la de desactivar l'aparcament de zona blava inhabilitant els parquímetres a tot el municipi, fent que d'aquesta manera els agents de mobilitat passin a exercir funcions d'agents cívics. Al llarg d'aquests dies, al municipi també hem pogut veure imatges que s'han vist arreu del país, com les estanteries dels supermercats buides o l'aplaudiment que s'ha fet als balcons per reconèixer la feina del personal sanitari.